2:02 massacre al cor turístic d'Istanbul, com a mínim 11 persones mortes, 15 més ferides en un atemptat suïcida a primera hora del matí d'avui. 9 de les víctimes mortals alemanyes, una peruana, a l'espera de conèixer la nacionalitat de l'11a víctima. Marc. Sí, de fet, això s'entén perquè l'atac s'ha fet al barri turístic per excel·lència d'Istanbul, plaça de Sultanahmet, a tocar de la Mesquita Blava i de Santa Sofia, dues de les principals atraccions d'aquella ciutat a tocar entre Àsia i Europa. Després de l'explosió, corredisses i neguit entre la multitud que hi havia a l'entorn de la plaça, que ha quedat automàticament acordonada. Les sirenes d'ambulància i de policia s'han convertit en aquell mateix moment en l'únic so de la zona. L'autor és un terrorista d'origen sirià de 27 anys que s'ha suïcidat amb un cinturó d'explosius. Cap grup n'ha reivindicat l'autoria, però el govern turc ho atribueix a l'Estat Islàmic. Bu hadise bir kez daha millet olarak terör karşısında, terör örgütleri karşısında tek yürek, tek vücut olmamız gerektiğini göstermiştir. Turquia s'ha convertit en els últims mesos en l'objectiu dels jihadistes, sobretot després d'implicar-se en la lluita contra l'Estat Islàmic a Síria. La diferència és que en els últims atemptats aquell país havien estat contra locals, però aquesta vegada l'objectiu eren els turistes, principal font d'ingressos del país. De fet, d'aquí a menys d'un mes, Istanbul ha d'acollir una cimera mundial sobre turisme. Els hotelers deien avui als mitjans locals que amb aquest atac, el 2016, s'ha acabat per